Benvinguts a una nova classe en profedecatalà.com. Avui farem aquest examen de maig de 2022, concretament l'àrea 1, i farem un exercici de la comprensió oral. Ja sabeu que l'àrea 1 està formada per 4 exercicis, 2 de comprensió oral i 2 de comprensió lectora. Cada exercici val 25 punts. En aquest primer exercici que farem està format per 5 preguntes o 5 àudios tipus test. Hem de respondre quan sentim l'àudio, quina és l'opció correcta, o la A, o la B, o la C. I com dic, cada exercici val 25 punts. Sí? El segon exercici és un exercici d'aquest examen de la comprensió oral, és un àudio, un únic àudio, i damunt d'aquest àudio hi ha 5 preguntes tipus test. I també, doncs, quan acabis de respondre, has de veure quants encerts en tens, i depenent dels encerts que hagis aconseguit, doncs te donarà una puntuació o una altra. Al final dels 4 exercicis has d'aconseguir 60 punts com a mínim. Si no, doncs has suspès l'examen i aquesta àrea. Bé, doncs comencem amb el primer àudio. El primer de tot hem de llegir atentament l'enunciat, sí? Vinga, comencem. Tot seguit escoltareu 2 vegades 5 àudios diferents. Trieu l'opció correcta. 5 àudios diferents, exacte. Trieu l'opció correcta, d'acord amb el contingut. Bé, primer àudio. Quin d'aquests animals és empolit? A, B o C? Doncs recorda que a l'examen del CAIP o de l'EVAP sempre posen l'àudio 2 vegades, així que aquí també ho farem. Després anirem responent les preguntes, sí? Farem l'àudio 1, l'àudio 2, l'àudio 3. I al final del vídeo, doncs, corregirem i direm quines són les opcions correctes. Bé, doncs, comencem. Primer àudio. Quin d'aquests animals és empolit? El posem aquí des del començament i li donem al play. Exercici 1, àudio 1. I avui vos presentam en Polit. És de color negre, amb taquetes marrons i blanques. Té 1 any i 4 mesos, és molt jovenet, és un mascle. I du a sa canera des del dia 14 de setembre. És molt enèrgic, molt alegre. Ho ve amb altres cants, per lo que hem pogut veure. Té moltes ganes de jugar amb altres companys. Com podeu veure, és molt carinyós. I abans, si vos animau, veniu a conèixer-lo perquè segur que vos encantarà. Molt bé, repetim l'àudio. Exercici 1, àudio 1. I avui vos presentam en Polit. És de color negre, amb taquetes marrons i blanques. Té 1 any i 4 mesos, és molt jovenet, és un mascle. I du a sa canera des del dia 14 de setembre. És molt enèrgic, molt alegre. Ho ve amb altres cants, per lo que hem pogut veure. Té moltes ganes de jugar amb altres companys. Com podeu veure, és molt carinyós. I abans, si vos animau, veniu a conèixer-lo perquè segur que vos encantarà. Bé, doncs ara posa la llibreta, la teva llibreta, quina és l'opció correcta de l'àudio 1, la A, la B o la C. Molt bé, doncs seguim amb l'àudio 2. La llibreria Quart Creixent celebra que ha canviat de local, fa 4 anys que està ubicada en una antiga farmàcia o celebra l'aniversari dins el mes de febrer. Doncs, som-hi. Demà, Quart Creixent celebrat. Epa, aquí, ara. Exercici 1, àudio 2. Al carrer d'en Rubí de Palma trobam l'única llibreria de la ciutat exclusivament en català. És la llibreria Quart Creixent, oberta l'any 1982 a una antiga farmàcia. Demà, 12 de febrer, compleix 40 anys. Per commemorar les 4 dècades de vida, demà Quart Creixent celebrarà un vermut a la llibreria. Durant tot l'any s'hi organitzaran actes i rutes literàries. Una d'elles anirà dedicada a Maria Antònia Oliver. Molt bé, segon àudio. Exercici 1, àudio 2. Al carrer d'en Rubí de Palma trobam l'única llibreria de la ciutat exclusivament en català. És la llibreria Quart Creixent, oberta l'any 1982 a una antiga farmàcia. Demà, 12 de febrer, compleix 40 anys. Per commemorar les 4 dècades de vida, demà Quart Creixent celebrarà un vermut a la llibreria. Durant tot l'any s'hi organitzaran actes i rutes literàries. Una d'elles anirà dedicada a Maria Antònia Oliver. Perfecte, doncs ara apunta a la teva llibreta quina és l'opció correcta, A, B o C. Tercer àudio.
Àudio 3. Si vas de viatge, es recomana portar les medicines a la bossa de mà. B. Sempre necessites vacunar-te per prevenció. C. Has d'anar abans a la farmàcia per informar-te. Comencem. Exercici 1, àudio 3. La salut també viatja. Quan viatgis, pensa en la teva salut. Pren precaucions i evita riscos. Abans del viatge, Amb temps, programa la visita a una unitat d'atenció al viatger per saber si necessites vacunar-te, si has de prendre medicació preventiva. prepara la farmaciola que t'enduràs amb la medicació habitual i preventiva i no la facturis amb l'equipatge. Vale, tornem a repetir l'àudio. Exercici 1, àudio 3. La salut també viatja. Quan viatgis, pensa en la teva salut. Pren precaucions i evita riscos. Abans del viatge, Amb temps, programa la visita a una unitat d'atenció al viatger per saber si necessites vacunar-te, si has de prendre medicació preventiva. prepara la farmaciola que t'enduràs amb la medicació habitual i preventiva i no la facturis amb l'equipatge. Molt bé, ara te toca a tu. Posa quina és la resposta correcta, o A, o B, o C. Àudio 4. Sí? A, B o C. Sí. Àudio 4. En aquesta biblioteca no es poden utilitzar els dispositius electrònics. No pots guardar lloc a un altre company? O només pots menjar en una determinada sala? Quina serà l'opció correcta? Anem a escoltar l'àudio. Sí. Has de saber que no pots reservar llocs de lectura. Perdó, ara sí, que el tenia començat. Ara és el bo. Exercici 1, àudio 4. Dins la biblioteca no és permès parlar en veu alta i tots els dispositius electrònics han d'estar en silenci. Has de saber que no pots reservar llocs de lectura, ni tampoc menjar. Et recomanam també que no perdis de vista els teus objectes personals, ja que la biblioteca no es fa responsable de la pèrdua dels mateixos. Cal que tractis el material de la biblioteca amb esment. És molt important no subratllar, escriure ni dibuixar. Repetim. Exercici 1, àudio 4. Dins la biblioteca no és permès parlar en veu alta i tots els dispositius electrònics han d'estar en silenci. Has de saber que no pots reservar llocs de lectura, ni tampoc menjar. Et recomanam també que no perdis de vista els teus objectes personals, ja que la biblioteca no es fa responsable de la pèrdua dels mateixos. Cal que tractis el material de la biblioteca amb esment. És molt important no subratllar, escriure ni dibuixar. D'acord, doncs ara te toca a tu escriure la resposta correcta de l'àudio 4, la A, la B o la C. I ja acabarem amb l'àudio número 5 d'aquest primer exercici. Quin dels aliments següents no apareix a l'àudio? El que no, no el que sí, el que no. Alerta perquè aquest tipus de preguntes de vegades te poden fer confondre, així que alerta amb això. Bé, doncs comencem amb l'àudio. Tenim aquesta fruita, aquest aliment o aquest condiment. Vinga, doncs comencem. Exercici 1, àudio 5. El pa, l'arròs i la pasta engreixen. Fals. Els hidrats de carboni són la principal font d'energia per a l'organisme i cal que en mengem cada dia. Menjar ràpid i de forma precipitada engreixa. Fals. Consumir calories en excés és el que fa augmentar el pes corporal. El consum de sal engreixa. Fals. La sal és un mineral i, per tant, no té calories. Repetim. Exercici 1, àudio 5. El pa, l'arròs i la pasta engreixen. Fals. Els hidrats de carboni són la principal font d'energia per a l'organisme i cal que en mengem cada dia. Menjar ràpid i de forma precipitada engreixa. Fals. Consumir calories en excés és el que fa augmentar el pes corporal. El consum de sal engreixa. Fals.
La sal és un mineral i, per tant, no té calories. Molt bé, doncs te toca. Quina és l'opció correcta? O la A, o la B, o la C. Bé, com havia dit abans, ara anem a corregir tots els exercicis a veure si podem aconseguir la màxima puntuació. Exercici número 1. Quin d'aquests animals és empolit? Doncs la resposta correcta és... Quina? La B. Aquest gos d'aquí és empolit. L'àudio parla de que el gos tenia taques, manxes, marrons i negres. I crec que blanques, no sé si ho ha dit de blanques. Aleshores, la número 1 és la B. Àudio número 2. La llibreria Quart Creixent celebra que ha canviat de local? Fa 4 anys que està ubicada en una antiga farmàcia o celebra l'aniversari del mes de febrer? La resposta correcta és la C. No diu en cap moment que hagi canviat de local i no fa 4 anys que està ubicada en una antiga farmàcia, sinó que parla de que fa 40 anys, diguem que existeix, no? Àudio 3. És a dir, que la resposta correcta és la C. Àudio 3. Si vas de viatge, es recomana portar les medicines a la bossa de mà. Aquesta és l'opció correcta. En cap moment diu que necessitis vacunar-te per prevenció o que sempre necessitis vacunar-te, que ho has de demanar. I has d'anar abans a la farmàcia per informar-te, això tampoc ho diu. Així que la resposta correcta és A. Bé, àudio 4. En aquesta biblioteca no es poden utilitzar dispositius electrònics. No és correcta perquè diu que diguem que han d'estar en silenci. En cap moment diu que no es puguin utilitzar, però es poden utilitzar però en silenci. No pots guardar lloc a un altre company. Aquesta és la resposta correcta. I només pots menjar en una determinada sala? No. En una determinada sala no. No es pot menjar a la biblioteca. A totes les sales de la biblioteca està totalment prohibit menjar. Res, doncs la resposta correcta era la B. I àudio número 5, quin dels aliments següents no apareix a l'àudio? Doncs el que no apareix és aquesta fruita. En cap moment sí que parla de pasta, sí que parla de sal, diu que és un mineral, però no parla de la poma. La poma no surt en cap moment a l'àudio. Bé, doncs ara és el moment de sumar els teus punts d'aquest exercici. Si tens 4 respostes correctes, te tocarien 20 punts. I si en tens 5, te toquen 25, per exemple. Espero que no hagis tingut 3 i 2, si no, no passa res, ja a poc anirem millorant. I bé, fins aquí aquest exercici, espero que t'hagi agradat. Recorda que a profedecatalà.com tens un curs complet per preparar l'examen de nivell A2, amb totes les classes, exàmens corregits i comentats amb exercicis per aprovar aquest examen. Com veus, tens vocabulari i tens tota la gramàtica que necessites des del començament, pas a pas i tot amb vídeos, teoria i exercicis autocorrectius perquè tu mateix puguis seguir al teu ritme aquest curs. Recorda, profedecatalà.com. Ens veiem al següent. Ciao, ciao!